paciència, tu guanyaràs. Posa-hi coratge i seràs gran. Si tens empenta, aconseguiràs la passió del teu cor. Pensa't que un somni pot ser veritat, depèn només de la voluntat. S'acosta el dia en què tindràs dret a ser molt feliç. Petit xef, molt d'èxit tindràs. I un gran xef, esdevindràs. Petit xef, per tot això, el gran xef, tu seràs. El gran sushi. No! No m'agrada això! No suporto els ous, no m'agraden. Sempre m'han fet fàstic els ous. Però per què crida tant? Em penso que aquest senyor té alguna cosa en contra dels ous. Què passa? Què n'ha de dir d'aquest plat? No és res, senyora, no és res d'això. Ja els ho explicaré tot. Jo era un bon cuiner, però m'han substituït per una màquina. Se n'adonen? Sí, substituït per una màquina que sap cuinar. Quina vergonya! Una màquina que sap cuinar? Restaurant La Bona Truita, especialitats de tots tipus. I vostè era un bon cuiner d'aquest restaurant? Hi vaig treballar durant 12 anys, però ja fa un mes que em van despatxar. Es va presentar un home al restaurant amb un aparell capaç de cuinar tan bé com un autèntic xef. I era veritat? Aquell home em va desafiar. I la truita que va preparar aquell aparell era millor que la meva. Llavors el patró em va despatxar perquè el robot li semblava més rendible que jo. Em va saber molt de greu, però al final m'hi vaig conformar. I ara, quan m'ha servit la truita, m'ha tornat tot al cap. Ah, ja ho entenc. És per això que no li agrada menjar ous. Però no m'acabo de creure que un robot pugui treballar millor que un home. A mi m'agradaria veure'l. A mi també. Nois, proposo que anem a veure-ho. Vostè, sisplau, faci el favor d'esperar-se aquí. Aprofitaré per parlar amb el seu patró i demanar-li que el torni a acceptar. Vinga, anem! No, espereu! Aquest deu ser el maleït robot. Hola, bon dia a tothom. Avui som en un restaurant on fan les truites d'una manera molt original. La televisió i tot? Mireu si és apetitosa aquesta truita. És una pura meravella, si ja se'm fa la boca aigua. Doncs no s'ho creuran. Saben qui l'ha fet? És obra d'un robot. El fabulós invent que ha sabut fer aquesta truita és el robot Àlex. El robot Àlex? No en volia saber d'altre. I ara els presentaré el genial creador d'aquest aparell. Aquí el tenen. Ara veuran de quina manera fa funcionar el seu invent. Mireu com ho fa. És realment extraordinari, oi que sí? I ara demanaré a algú de per aquí que tasti aquesta truita. Vejam... aquest noiet! Qui, jo? És una idea excel·lent. La veritat surt de la boca dels nens. Vine, acosta't, ara ens diràs què et sembla això. És el sushi. Què hi fa allà? Aquesta truita fa molt bona cara, però el gust no sé com serà. És deliciosa! Boníssima de veritat! És perfectament cuita, ni massa feta ni massa líquida. No m'acabo de creure que un robot sàpiga fer una cosa així. No te n'has de sorprendre. L'Àlex és molt més que un robot. És un superrobot. Ja n'hi ha prou! No vull tornar a veure aquest aparell. Calmis, home! M'ha robat el lloc, no el vull tornar a veure! El convertiré en un munt de ferralla!
Però què li agafa? Mireu aquest desgraciat! Li hauria de fer vergonya! No tan sols és incapaç de fer-ho millor que l'Àlex, sinó que, a més, té enveja del robot que jo he inventat! Quina vergonya comportar-se d'aquesta manera! Has volgut destruir l'Àlex! Vull que sapigueu tots que en el futur els cuiners seran substituïts del tot per robots! Però què diu ara? Els robots treballen molt millor, són més eficaços i més barats que els homes. El futur és d'ells! De moment, l'Àlex només prepara truites, però el perfeccionaré i aviat podrà cuinar com un autèntic xef! I llavors el món ja no necessitarà cap més cuiner, només hi haurà robots a tot arreu! No trobes que té pinta de boig? Escolteu-me! Desafio a qualsevol a cuinar millor que ell! Sí, doncs miri, jo puc fer-ho millor que aquest aparell. Què? Un moment, sisplau. Si li interessa, podem retransmetre el concurs en directe per televisió. A mi em sembla una idea excel·lent. M'agradaria que el gran públic veiés de què és capaç el meu invent. D'acord. Com que tothom hi està d'acord, quedem entesos. Aquest jove s'acaba de comprometre a concursar contra el robot Àlex. Espero que assisteixin tots al nostre gran concurs. No es perdin el nostre programa. No pot ser. El petit xef s'acaba de comprometre a fer un altre concurs. Però té tota la raó. Jo, en el seu lloc, hauria fet el mateix. Jo també. Jo també hauria fet com ell. L'home que ha fabricat el robot ha insultat tota la nostra professió. Tots els cuiners s'haurien de sentir insultats. No ho podem pas permetre, això. Si aquest invent s'acaba estenent, tots els que ens dediquem a aquesta professió ens veurem substituïts per màquines. Això no vol dir que estiguem en contra d'aquest aparell. Com que no? Però que no veus que aquest invent mecànic ens pot prendre el lloc més endavant? El que l'ha inventat vol la nostra perdició, però no ho aconseguirà. Esclar que no! I a més, cap màquina no podrà tenir mai el mateix geni creador que té un gran cuiner! Mai! Evidentment. És molt estrany. Tinc la impressió que aquest home odia els cuiners. Pel que ha dit, el seu únic objectiu és fer desaparèixer la nostra professió. I no sé què el deu impulsar a comportar-se d'aquesta manera. Ja està, aquí la teniu. Té una pinta deliciosa, que la podria tastar. Jo també la vull tastar! No, que tu no la sabràs apreciar. Jo estic disposat a tastar la teva truita, si voleu. Mireu qui ha vingut. Quina sorpresa! Passava per aquí i he entrat. Suposo que no us molesto. No, ja pot entrar! I nosaltres també. Vejam. Bravo, és deliciosa. Aquesta truita és molt bona, però no prou per guanyar el concurs. Què? Preparar una truita és un art i a tu et falta una mica d'imaginació. Escolta, és el plat més senzill perquè només cal batre els ous i passar-los per la paella. Però no n'hi ha prou. Hi ha una i mil maneres de preparar una bona truita. Les receptes poden variar fins a l'infinit. El principal és tenir ous ben frescos i imaginació. Un cop tenim els ous ben batuts, hi podem afegir tot el que vulguem. La podem fer de moltes coses. Hi ha centenars de possibilitats. I escolta, Sushi, ja tens idea de què faràs la truita? No encara no hi he pensat. Hi hauries de pensar. Mira, Sushi, hi ha un detall molt important que has de procurar no oblidar. No? El teu competidor triarà els millors ous, els ingredients i les salses que incorpora el robot Àlex. Serà el punt de cocció el que decidirà. Però què vols dir? Vull dir que una màquina pot fer tot el que li manin, però és incapaç de jutjar i de decidir com nosaltres, els humans. I serà aquesta la diferència entre vosaltres. He de trobar alguna cosa ben original per adornar la meva truita. Hi posaré peix, o carn, o marisc, i podria posar carn de cranc, o potser unes gambes. No ho sé pas. No sé pas què podria posar a la meva truita. Ja ho he trobat! És exactament el que volia! És el que em fa falta! Ara que ja sé què faré servir de guarnició, he de buscar una salsa per acompanyar-ho tot. Què és això? És una gran idea! Qui me l'envia?
se n'ha anat i no ho podré saber. Molt bé, a treballar. I ara començarà el concurs! 3, 2, 1... Bon dia, senyores i senyors. Avui els presentarem un programa molt especial. Assistirem a un concurs culinari, que segurament serà el més gran de tots els temps. S'hi enfrontaran un cap de cuina molt jove i un robot. És difícil de dir qui serà el vencedor. Senyores i senyors, els presento en Sushi! L'adversari d'en Sushi és autènticament extraordinari. És el robot que tenim aquí, l'Àlex! Això és espantós. Una màquina? El creador de l'Àlex serà aquí present per fer funcionar el seu invent. Molt bé, ara que ja coneixem els candidats, és hora que els presenti el nostre jutge. Es tracta del gastrònom més refinat de tot el país. Recordo a tots dos candidats que tenen una hora per preparar la seva truita. A treballar, doncs, i que guanyi el millor! A treballar! Vinga, Àlex, et toca a tu! Has vist quants ous? L'Àlex només utilitza ingredients de primera qualitat. Aquests ous són superfrescos, acabats de pondre aquest matí per unes gallines criades a l'aire lliure, i jo mateix he vigilat que es conservessin a la temperatura ideal. Mireu l'Àlex, és fantàstic! Aquests ous no poden ser més frescos que els meus. Què ha dit? Els meus ous són més frescos, ja ho veuràs! Què? I té una gallina! Però això no és un galliner! Marrec descarat! Aquest ou sí que és fresc. M'estranyaria molt que els ous de l'Àlex fossin tan frescos com aquest. És una idea ben típica d'en Sushi. El nostre amic acaba d'apuntar-se un tant. És igual, de tota manera serà l'Àlex qui guanyarà. Mira què et dic! Que no! No sabeu de què és capaç, però ja ho veureu! Ostres, és fetge de vedella! Tindrà un regust massa fort. Mireu, ara posarà vi a la paella. El vi cobrirà l'olor del fetge. És increïble, realment ha pensat en tot. Molt bé, Àlex, fins aquí tot va bé, però encara no hem acabat. Sí, genial, això és una idea excel·lent. Hem de deixar reduir els ingredients per aconseguir una salsa amb un gust inimitable. Bé, jo crec que ja hem fet el principal. Què, criatura, com et va? Encara et penses que ho pots fer millor que nosaltres? Per l'amor de Déu, si no m'equivoco, això és una anguila. No, què fas? Suposo que no la farà servir. Quina bestiesa. Aquest noi és ben boig. Fa una olor molt més forta que el fetge. Sí, fortíssima. Tinc gana. El petit xef continua sorprenent-nos com sempre. Ara vol posar una anguila a la truita. Però és boig. Quina idea! A qui se li acut de posar-hi anguila a un guarniment? No en té ni idea. Seré el primer a provar-ho. Les receptes tradicionals no m'interessen. Jo prefereixo crear plats que tinguin originalitat. Això no vol dir que puguis barrejar tots els ingredients com et doni la gana. A la cuina sempre es pot provar tot. El que compta és el resultat. Què? I espereu, que encara no ho heu vist tot. Ara batré les clares a punt de neu. És boig, és ben boig. On s'has vist preparar una truita d'aquesta manera? És una cosa insòlita. Aquest és un dels teus trucs, oi que sí? Batre les clares a punt de neu per preparar una truita. Sí, és un dels meus secrets, però l'he explicat en Sushi. No, no fa més que bestieses. En sé més que vostè. I ja li dic que penso guanyar. Mentider! Cap cuiner no podrà competir mai amb l'Àlex, això mai! Què us penseu? Escolteu, voleu saber per què he inventat l'Àlex? Doncs és molt senzill. Ara us ho explicaré tot. No us ha passat mai que no us hagin atès bé? No us heu trobat mai amb un personal arrogant? No heu vist mai cambrers que es burlaven de la clientela o bé cuiners estarrufats d'orgull perquè eren famosos?
Hi ha restaurants que cobren uns preus abusius, però no per això tracten el client amb més respecte. A mi m'han passat totes aquestes coses i més d'una vegada, i ja n'estic ben tip i no ho vull aguantar. Un dia vaig anar al restaurant i em van fer esperar molt. Quan em van servir finalment, em vaig trobar un cabell al plat que havia demanat. I sabeu què em va contestar el cuiner? Ara em busca les pessigolles a veure si li surt el menjar de franc, oi que sí? Tots són iguals. Ni tan sols coneixen l'ofici. I ja n'estic fart de la seva actitud despectiva. Per això he inventat un robot que pugui substituir els maleïts cuiners. S'equivoca! Per què m'equivoco? Fins ara s'ha trobat amb uns quants malcuiners, però no són pas tots així. N'hi ha d'altres que treballen molt perquè tot el que volen, el seu únic objectiu és satisfer els clients i sempre busquen idees noves per millorar les seves receptes. No poden fer pas millor! L'Àlex té unes possibilitats inimaginables! Doncs jo el guanyaré! Només els queden 5 minuts, 4 minuts, 3 minuts! Espavila, Àlex! Hem d'acabar a temps! I aquí teniu la truita! Els dos candidats han acabat a temps. Mireu quines truites! La d'en Sushi és molt original. L'has ajudat, oi que sí? Li he donat un parell de consells. Excel·lència, on va? Esperis a saber el resultat del concurs. Ja sé qui guanyarà. Però si el jutge no ha dit res. Bé, ara vejam quina de les dues truites és millor. El nostre jutge la tastarà ara mateix. Primer la truita que ha preparat l'Àlex. És una truita fantàstica. Vejam. Que bona! Aquests trossets de fetge tan tendres li donen un gust exquisit. I la salsa de bròquil casa molt bé amb els ous. És feta amb mantega i és això el que la fa tan suau. No li sobra ni un pèl de sal ni un pèl de pebre. No havia menjat mai una truita tan bona. Ja diré que te'n guardin un tros. L'has de tastar. Aquesta truita tan bona és obra d'una màquina que es diu Robot Àlex. Espero que no guanyi si s'endú el premi del concurs malament. Ja ho sé. Ens podem quedar sense feina. Espero que en Sushi el guanyi. La d'ell serà la millor. I ara tastaré la truita que ha preparat el nostre jove Sushi. Vejam, hi ha posat anguila i verdures. Això és el que fa tot el sabor del seu plat. I les verdures han absorbit l'oli. Aquesta guarnició està preparada seguint la més pura tradició culinària. Ara tastarem això per veure si també m'agrada tant. Quina delícia! Boníssima! Aquesta truita és tan lleugera com una papallona que em pren el vol. És una autèntica delícia i a més és tan esponjosa, és tan suau i vellutada com un pètal de rosa i conté un món sencer de sabors. És una mica com un paisatge d'estiu i es nota que el plat ha estat fet amb molt d'amor. Molt bé, petit xef. Que s'ha begut l'enteniment! La truita de l'Àlex era molt millor, no es pot ni comparar! Vostè no hi entén gens ni mica! Aquesta truita és tan bona que em sento transformat de cop i volta. La vida em sembla més bonica ara mateix. Em sento millor, més guapo, més jove. Em sento feliç. Tinc ganes de riure, de ballar. Demanarem al jutge que ens digui qui és el guanyador d'aquest concurs. No fa cap falta, jo ja ho sé. Jo mateix he tastat la truita del meu contrincant i n'he tingut prou amb una mossegada. Feia molt de temps que no havia tastat res de tan bo. I aquest gust tan meravellós m'ha fet entendre finalment que encara hi ha cuiners que tenen bon cor. Ara ja sé que m'he equivocat i reconec que he fet mal fet. Cap màquina no podrà cuinar mai tan bé, n'estic segur. No se m'hauria acudit mai fer aquest robot si hagués tastat aquesta meravella. Gràcies. M'acabes de fer un regal.
Excel·lència! Ha guanyat! El petit xef ha guanyat! I això et sorprèn? Què? Estava segur que ho faria millor que la màquina. Però escolta, el seu adversari tenia raó en un punt. És cert que hi ha cuiners que no tenen cap consciència professional. Coneixen la seva feina, però no hi posen el cor. No saben que la cuina és un art que ha de donar alegria de viure. Petit xef, molt d'èxit tindràs. I un gran xef, esdevindràs. Petit xef, per tot això. El gran xef